La Universitat de les Illes Balears augmenta el seu pressupost, tot i la retallada de la partida provinent del govern. L'augment és de poc més del 3%, gràcies a l'aportació extraordinària del fons europeu FEDER. Això sí, des de la institució adverteixen que si continuen els retalls no podran aguantar molt més. Els pressuposts de la UIB pel 2010 evidencien l'arribada de la crisi econòmica a les aules. La retallada de la partida provinent del govern es traduirà en 2,8 milions d'euros menys que la institució llevarà de despesa corrent. La reducció en aquesta àrea serà d'un 7,4%. A vegades les crisis tenen aquesta part positiva, que ens obliguen a repensar-nos, a veure si realment allò és imprescindible, si allò és necessari o si ho poden fer d'una altra manera. I això ens ha permès, efectivament, descobrir que en determinats àmbits d'actuació ho poden fer d'una altra manera, més barata i fins i tot més eficient. Però no tot són males notícies. L'arribada del fons europeu FEDER i l'augment dels projectes i contractes aconseguits pels investigadors universitaris permetrà que la inversió en investigació creixi més d'un 25%. Tot i així, des de la universitat adverteixen que el curs que ve serà difícil d'aguantar amb uns pressuposts com aquests. Estem en una situació de crisi, entenem que ens hem d'adaptar, però també vull recollir les paraules de la rectora de fa unes setmanes i no sé si l'any que ve podrem aguantar un altre pressupost com aquest, amb les davallades que han tingut. La Universitat de les Illes Balears es manté com una de les 15 amb pitjor finançament de l'Estat.